Fem un exercici per veure si domines l'ús de les preposicions en català. Primer exercici. En plen al buit. M'agrada passejar, espai, passeig marítim. Què diries que hi falta? Tens un parell de segons. Ja està? La resposta és: m'agrada passejar pel passeig marítim, amb la contracció de la preposició per i l'article el. Si has pensat que era per el, et recomano que repasses les contraccions que afecten les preposicions també. Tinc un vídeo en què explico les contraccions, te'l deixaré a la descripció. Segon exercici. En plena al buit. La Paula m'ha amenaçat, espai, un boli. Quina preposició hi falta? Tens uns segons per pensar-ho. Ja està? La resposta és: la Paula m'ha amenaçat amb un boli, perquè el verb amenaçar demana un complement introduït per la preposició amb. Segur que l'has encertat. Exercici 3. Anem de menys a més. Agafaré una variant de la mateixa frase. Et mostro dues oracions a la pantalla. Quina és la correcta, la A o la B? A. La Paula m'ha amenaçat amb ratllar-me amb un boli. O bé, la Paula m'ha amenaçat de ratllar-me amb un boli. Et dono uns segons per pensar-ho. Si cal, posa el vídeo en pausa, perquè diré la resposta de seguida. Ja ho saps? La correcta és la B. M'ha amenaçat de ratllar-me. Perquè es produeix el canvi de preposició davant d'infinitiu. Aquí canviem amb per de. Continuem. Exercici 4. No vol portar els nens a l'escola amb E o no vol portar els nens a l'escola amb A? Quina de les dues frases és correcta? Et dono molt poquet temps per decidir-ho. Posa el vídeo en pausa si vols. La resposta correcta és la primera, portar els nens. Per què? Perquè els nens fa de complement directe. Què no vol portar els nens? I, en general, el complement directe no va introduït per preposició. Hi ha algunes excepcions que pots repassar al vídeo que et deixaré a la descripció sobre el complement directe. Següent, exercici 5. Indica quina és l'oració correcta. A. El Jan ha insistit en que l'acompanyi. O B. El Jan ha insistit que l'acompanyi. Tens un momentet per decidir-ho, pensa-ho bé. Ho tens? La resposta correcta és la segona, la B. Perquè en verbs que demanen preposició, com insistir en, la preposició se suprimeix davant de la conjunció que. És el fenomen de caiguda de preposició. Com anem bé? Exercici 6. Mira bé les dues frases de la pantalla. He escrit el llibre per tu i he escrit el llibre per a tu. Diries que són correctes? Hi ha alguna diferència de significat? Pensa-ho. Posa el vídeo en pausa si vols. Sí? Ho tens clar? La resposta és que les dues són correctes, però el significat canvia. Si dic he escrit el llibre per tu, amb la preposició per, vull dir que tu ets el motiu pel qual he escrit el llibre. L'he escrit gràcies a tu. Parlem de causa. En canvi, si faig servir la preposició per a, vull dir que tu ets el destinatari del llibre. L'he escrit per a tu, per donar-te-la a tu, perquè arribi a les teues mans. S'entén? Tinc un article del blog en què parlo de la diferència entre per i per a, que és un dubte molt habitual sobre les preposicions en català. Et deixaré l'enllaç a la descripció, també. I últim, número 7. En sortir de la feina vam anar al gimnàs o al sortir de la feina vam anar al gimnàs? Quina diries que és correcta? Et dono la resposta. Preparat? En realitat, les dues s'accepten, però en registres formals hem de fer servir la preposició en. Compte, perquè aquí no s'aplica el canvi de preposició davant d'infinitiu. Això és un altre cas. Aquí parlem d'una construcció amb valor temporal, d'acord? Que és més o menys sinònima de quan. Seria el mateix que dir quan vam sortir de la feina vam anar al gimnàs. Això és tot. Espero que hagis après alguna cosa amb els exercicis i el vídeo. Et recordo que pots repassar l'explicació completa a l'article del blog dedicat a les preposicions i practicar una mica més amb alguns exercicis que t'he preparat. El trobaràs a la descripció. Fins prompte!